Va organitzar i dirigir diverses bandes municipals en diferents pobles, com Silla, Alcàsser, Picassent i altres, deixant en tots ells multitud de peces escrites. Des d'aleshores i fins a arribar a l'actualitat, són nombroses les persones dignes de menció que han fet possible la continuïtat de la banda i la seva presència en tota mena de celebracions populars i festives. Parlem de músics, directors i presidents que queden enregistrats cronològicament als tríptics que els hem entregat i que conformen la història de la nostra societat musical. Ha passat un segle i mig de llarg recorregut i seguint Silla, que estimaven la música, s'organitzaren i formaren una agrupació bandística que anomenaren la Música Municipal. Amb ella s'iniciaria una trajectòria que finalment prendria cos i aconseguiria arrelar en una banda que va omplir de música els nostres carrers durant més de 40 anys, a la qual anirien succeint-se altres que, més properes als nostres dies, ens venen resultant més familiars. Banda de Música de Silla, Societat Protectora de la Música, Banda Ateneo Musical de Silla, també coneguda com l'Aranya o la Vella, Joventut Musical de Silla, coneguda com el Calcetí o la Nova, per arribar finalment a 1955 a l'actual agrupació musical La Lírica. Moltíssimes gràcies i enhorabona per tan magnífica actuació. Demane la presència a l'escenari del nostre president Jesús Escorihuela, que farà lliurament a la Banda Municipal de València d'un obsequi amb motiu de la seva visita en aquest primer concert commemoratiu del 150 aniversari de la nostra societat musical.
Estamos encantados de inaugurar esta serie de celebraciones, seguro que serán muy brillantes durante todo el año por los 150 años de la creación de vuestra banda, de Silla. Cuando venía hacia acá he leído un lema precioso, un lema que lo dice prácticamente todo. Fent banda, fent música, fent poble. Es decir, no sería Silla lo que es, estoy segurísimo, sin que la música y la banda en particular de Silla hubiera hecho esta serie de trayectoria tan larga de 150 años y muchísimos más que queremos y deseamos que cumplan. Así es que desde la Banda Municipal de Valencia es un honor y una satisfacción estar en su cumpleaños. Nos sumamos a él y os deseamos muchos y fructíferos años. Si te ha gustado, un like por favor, suscríbete al canal.